Una vegada més, la solidaritat va ser la gran protagonista del ja tradicional sopar d'estiu de la Fundació Natzaret. Un sopar al qual varen poder veure un munt de cares ben conegudes. I un dels VIPs que ha vengut en aquesta celebració de Natzaret és un home molt petit, que és Fernando Romay. Intentarem fer lo que podamos. Sí, no, no, bueno, pero no toda la culpa es mía, ¿eh? No, tú no. También pones mucho de tu parte, o sea... Me he desarrollado un poco, ¿para qué negarlo? No, lo justo. Lo que pasa es que cuando nos daban el bocata para el cole, jo me lo comia i tu no. M'agrada molt poder col·laborar amb aquest tipus d'accions. Crec que és un deure que tenim de poder ajudar, donar a conèixer i a més d'aquesta associació, no, que tracta de la gent més vulnerable, de la gent jove, de la gent que se suposa que ja tenen 18 anys i ja poden fer ses vides però no tenen una família. Esta fundació a mi me enamoró desde que la conocí. Me enamoré de los chavales, de cómo resurgen en este centro con amor, con educación y bueno, les conté mi historia, ellos alucinaron conmigo y yo con ellos, porque me encantó. Me di cuenta realmente del trabajo tan bonito y tan maravilloso que se está realizando y sobre todo con tanto amor, tanto cariño y la prueba es ver a los niños y verlos tan bien, tan felices y sobre todo en este sitio, que es como una campiña, me parece un enclave maravilloso. Todos tenemos nuestras historias, ¿no? Yo creo que nadie nace y nadie tiene una educación perfecta, ¿no? También tenemos nuestros conflictos y yo también tuve momentos duros, no comparando, bueno, no se puede comparar siempre, pero cada uno siempre tenemos nuestra historia y hay que ser amigos entre todos. Presentador d'aquesta gala, com arribes? Perdona, aquí hi ha un presentador i una presentadora. Donde hay un gran hombre siempre hay una gran mujer. Te pot quedar clar, Xisco Nadal. Mai me perdonaré per m'ho oblidat de ser copresentadora d'aquesta gala. Gràcies, així m'agrada. Ara em sento Paulina Rubio, amb això, el viento, m'encanta. I com arribeu a presentar la gala de Natzaret? Perquè això és tot un honor. Fill meu, perquè no es cobra un duro i les coses benèfiques són tan guapes, però a la gent li costa i nosaltres estem encantats d'estar avui amb la Fundació Natzaret. Sí, mira, jo l'any passat ja ho vaig fer amb Marta Simona, em van convidar i sempre que podem col·laborar amb aquestes coses. I quan tu no es va d'una ciutat que munta un sarau com aquest i veu que hi ha tanta de gent que estan venent gairebé totes les entrades i veu que ha estat un èxit, suposo que això és un orgull. Clar que sí, és que a Palma hi ha moltes ganes que passin coses. El que hem d'aconseguir és que, no únicament avui, sinó cada dia, a Palma hi hagi events, hi hagi activitat, hi hagi passin coses i els ciutadans disfrutaran i també els nostres visitants. Estem supercontents. És a dir, vam començar fa 9 anys, quan vam començar en 50 i avui som 550. És un procés llarg, però la veritat que estem molt contents que la gent, la societat mallorquina, i no només de Mallorca, sinó més enllà de Silla, la gent se relacioni amb nosaltres i se sensibilitzi la nostra causa. El més important de tot aquí en aquest moment és participar en aquesta festa, no? La presència de cadascú, no? Certament que el món mediàtic és important, no? Perquè també dona a conèixer a altres la realitat, però la realitat fonamental és aquesta, el que cadascú pugui venir aquí. I si podem reunir l'any que ve 100 més, millor encara. És un sopar que s'ha anat consolidant any darrere any. Jo crec que hi ha molta gent que ja l'espera, el sopar d'estiu de Natzaret, i per tant ja és un referent. I això és gràcies a la bona feina de tot l'equip de Natzaret. La verdad es que estamos muy contentos, muy satisfechos. 600 personas nos han dado su voto de confianza, han venido y se lo están pasando teta, están aportando mucho dinerito, que es lo que queríamos para los niños de la Fundación Natzaret. Com podeu veure, aquesta festa ja està en plena efervescència i per mi només queda el millor de tot, que és anar a tastar el menjar. Adéu!